Alzira serà el primer municipi de la província de València que utilitzarà un robot talla-gespa. No? Estem ara, en aquests moments, provant este robot. Pensem que els informes dels tècnics són favorables i, per tant, anem a ficar aquest projecte en marxa. Este robot és un robot que està tallant la gespa, avui se troba en el camp de Xixerà. Els resultats, com dic, són òptims i, per tant, pensem que n'hi ha que tirar endavant sempre, n'hi ha que ser vanguardistes. I l'Ajuntament d'Alzira, a través de la regidoria de Deports, intenta ser vanguardista. En aquests moments, el robot que està avui treballant és un robot d'una marca coneguda, en total garantia, i per tant té moltíssims avantatges. L'avantatge és que no fa ruïdo, per tant, aquest tema el tenim solventat. Després, quan talla tan finet que el césped se queda com a aliment en el mateix terreny de joc. I en aquest moment, la veritat és que anem a intentar que això sigui una realitat. Este robot talla-gespa està sent satisfactori i, per tant, ens sentim satisfets, per dir-ho d'alguna manera, de que anem treballant en positiu, anem treballant per tal de millorar sempre el que és la qualitat dels jocs esportius i el que seran sempre els camps de futbol en el nostre poble. Tenim 3 camps de gespa natural, este de Xixerà és un, el que tenim ahir en el Sunyer és un altre i el camp de rugby en Tulell és un altre. Si això ens permeteix anar millorant i anar perfeccionant millor encara el que són els treballs de tall de gespa, estarem tots molt més contents i molt més satisfets.